Les abelles tornen a casa per a deixar el nèctar. Durant esta frenètica activitat primaveral, els exemplars que es contaminen amb components tòxics poden infectar la colònia. És l'anomenada síndrome de despoblament, que des de fa anys l'Agrupació de Defensa Sanitària Apícola analitza a la Comunitat Valenciana. En estos ruscos experimentals que l'associació té a Montroi, estudia els nivells de mortalitat en les abelles i les possibles causes. Des d'una mortalitat natural que aproximadament unes 15-20 abelles dia, podem trobar-nos en casos d'intoxicacions greus a inclús 1.000 o 1.500 o més abelles per dia. Estan morint moltes colmenes anualment i és superior a la capacitat que té l'apicultor per a regenerar la seva explotació. Els tècnics arrepleguen mostres en els casos més greus i les comparen amb fruiters. Una prova per a confirmar que les causes estan en els plaguicides neonicotinoides. Estos insecticides que ara la Unió Europea s'està plantejant prohibir i que realment són la causa principal de la mortalitat d'abelles en tot el món. En època de floració està prohibit usar determinats tractaments fitosanitaris. Apiach ha arribat a denunciar alguns casos davant el Seprona de la Guàrdia Civil. Els apicultors detecten mortalitats de manera freqüent. I és en tots els ajuntaments generalitzat? Sí, ahir en Xiva, sobretot, és on més mortandat ha hagut. Tots els anys tenim més de 50 o 60 casos d'intoxicacions de colònies d'abelles per un tractament en plena floració. Dels 400.000 ruscos de la Comunitat Valenciana, fins un 40% van ser afectats la campanya passada. Enguany la situació evoluciona pel mateix camí.